Un gest pot canviar la història d'un home. Molti gesti transformen la realitat d'un poble. Això és primer que me tingués diners em va caure veret. M'agarraren en la carretera y deu ser mort. Me diu, señor Pava, tiene que poner dinero aquí, si no, no haremos nada. Cisco Pava entregué aquest dia el son jornal en Tabastí la futura estació d'esquí de Baqueira Beret. Un somni que compartia amb molti d'auti aranesi. Amb la voluntat de crear un país d'oportunitats. Era el somni dels nostres pais i dels nostres paisenyes, dar un futur millor a les noves generacions. Un gest plen de simbolisme que avui ens ajuda a rebrembar i a saber d'on venguem i per què la nostra història recenta és una història plia d'esforç, de trebucs, més també d'èxits. Tot un sabem que arren mos ha estat jamés regalat. Tot ha un cost i cal saber trigar el millor camí, aquest que mos donga els millors resultats de present i sobretot de futur. Aran i treball. Vota Unitat d'Aran. Aran i turisme són avui un binomi leu inseparable. I això, tot un no vol dir que el nostre futur sigui assegurat. Aran és innovació. Vota Unitat d'Aran. En els temps de la tecnologia, de la immediatesa, de la globalització, del canvi climàtic. Aran i Viuenda, vota Unitat d'Aran. Els temps en els que la planeta serà cada cop més petita. Aran i la nostra mainadera, vota Unitat d'Aran. Hauem d'ésser protagonistes del nostre futur i saber guanyar-lo a tal com queren els nostres pais i els nostres paisenyes. Aran i paisatge, vota Unitat d'Aran. Nosaltres, els que vivem i treballem en Aran, els que volem seguir en aquesta terra, els que la volem millor, Aran és la seva gent. Vota Unitat d'Aran. més capable de soñar a la seva gent, de dar oportunitats a so joeni, Aran és joanesa. Vota Unitat d'Aran. d'avui una economia més consolidada. Aran és esport. Vota Unitat d'Aran. Nosaltres, els que no ens conformam, els que volem ser protagonistes del nostre futur. Aran és identitat. Vota Unitat d'Aran. Credem en un país que viu millor. Aran és cultura. Vota Unitat d'Aran. En Aran, la gestió dels ajuntaments és primordial. I ara, entre els ajuntaments i el Consell General, aram un Aran, plen d'oportunitats entre tutti i entre totes. Un país soñat que sap soñar la seva gent. Un país de tutti els que l'estimen. Un país on acompassadament s'escute el cor de tutti els que hi han deixat la seva peada. Aran és fi! Vota Unitat d'Aran! Un país que no és capaç d'imaginar el seu futur és condemnat a desaparèixer. Aquests anys que viuen, ens cal escriure un nou futur per a la Val d'Aran. I per això volem comptar amb vosaltres. Hauem el millor equip, hauem la millor proposta, i ara el protagonisme ha d'estar vostre, de ciutadans. Amb vosaltres vam escriure un futur per a la Val d'Aran que serà, sense cap de dubte, un futur brillant.